Per què tots els mosquits em piquen a mi? El 2022, un equip investigador de la Universitat de Rockefeller va impregnar mitges amb l'olor corporal de voluntaris i posteriorment van ensenyar aquestes mitges perfumades a mosquits per veure si alguna els cridava més l'atenció. Uns mesos més tard, hi havia un clar guanyador del torneig. Un dels participants era gairebé 150 vegades més atractiu pels mosquits que la persona menys atractiva. L'estudi va confirmar el que ja se sospitava. Les persones més atractives pels mosquits tenen nivells més alts d'àcid carboxílic produït pels bacteris de la pell. Vaja, que l'olor corporal determina si als mosquits els agrades o no. Per altra banda, el diòxid de carboni també els atreu. Tots n'exhalem, però en produïm més quan estem actius, per exemple, fent exercici. Atenció, runners! La suor també els pot atreure. I alguns estudis també han suggerit que el consum d'alcohol afavoreix les picades. En resum, si vols evitar les picades de mosquit, no respiris, no suïs i no beguis alcohol.